Psicoterapeuta en análisis transaccional y sobre todo que escribe cuentos. Donc, ella escribe cuentos terapéuticos y va a dar una muestra de por qué son cuentos terapéuticos y cómo se relaciona el cuento con la vida social en general. Okay? Sí. Hola, buena tarde. En primer lugar, gracias por estar aquí y muy buena festa major. Yo visc a Barcelona, pero soy de la Lleixa, es a dir, que son prácticamente veïns. Aleshores, el llibre que jo he escrit es diu Cuentoterapia, el cuento como método de terapia, però no és un llibre tècnic, és un llibre que a les primeres pàgines explico què és el que fa que un conte sigui terapèutic, ara us ho explicaré, i la resta són 35 contes comentats per mi, però cadascú li doni la interpretació que vulgui, que són contes inèdits, és a dir, no són recopilacions d'altres contes, i són contes terapèutics per adults. Aleshores, primer us explicaré una mica què és el que és la cuentoterapia. La cuentoterapia és una tècnica terapèutica que el que fa és utilitzar els contes i les metàfores com a mecanisme per sanar les emocions. Els contes de tota la vida han estat una eina de transmissió de valors que han passat de generació a generació, o bé de manera oral o bé a través dels llibres. Aleshores, per què són terapèutics? Una de les característiques que tenen els contes és que connecten amb el que se'n diu el nostre inconscient, és a dir, la part de l'hemisferi cerebral dret que està connectat amb l'inconscient, amb la intuïció, amb les emocions, i després també tenim la part de l'hemisferi cerebral esquerre que està connectat amb la part racional. Aleshores, les metàfores i el llenguatge dels contes tenen la capacitat de burlar les barreres de l'hemisferi cerebral esquerre, és a dir, del conscient, i accedir a l'inconscient. Freud deia que l'inconscient era com una caixa de Pandora on anàvem a parar tots els sentiments i tots els impulsos que reprimíem. Després va venir el Gustav Jung i va dir que l'inconscient no tenia una part negativa exclusivament, sinó que l'inconscient era com si diguéssim, quan naveguem per internet, les finestres que obrim seria el conscient i les possibilitats de finestres que podem obrir seria l'inconscient. Aleshores, a nivell biològic, tot el nostre, és a dir, el 95% de les nostres accions estan governades per actes inconscients. És a dir, el fet de respirar, el fet de caminar, és a dir, tot això són actes que tenim integrats i que són actes inconscients. Aleshores, el Jung va dir que l'inconscient no tenia només una part de les repressions relacionades amb la sexualitat que parlava Freud, sinó que era com un món diferent al conscient i un món molt gran i que s'ha demostrat, és a dir, que té com una espècie de sabidoria universal que el que fa és connectar amb el que són els arquetips universals o els arquetips socials, és a dir, són patrons de comportament que nosaltres tenim integrats i que ens permeten relacionar-nos amb la resta de les persones, però amb una comunicació com si diguéssim com un llenguatge universal. Aleshores, hi havia un psiquiatre que es deia Milton Erickson, que era psiquiatre i també utilitzava la hipnosi en les seves teràpies, i ell utilitzava els contes com una eina terapèutica. Aleshores, la seva teràpia tenia molt d'èxit, i la gent li preguntava, diu, i com és que és tan efectiva i que té tant d'èxit la seva teràpia? I aleshores ell deia, jo no ho sé, jo només sé que els meus pacients venen a la consulta, jo els explico contes, marxen a casa, quan tornen a venir, alguna cosa en ells ha canviat. Aleshores, per explicar el que és l'inconscient, el Milton Erickson explicava una anècdota que a mi m'agrada molt, que deia que ell vivia al camp. Aleshores, un dia es veu que davant de casa seva se li va aparèixer un cavall que estava perdut i aleshores el Milton Erickson no sabia de qui era i volia retornar-lo al seu amo. Aleshores, el que va fer, el que se li va ocórrer al Milton Erickson és pujar a dalt del cavall i deixar que el cavall el portés pel camí principal. Aleshores, després de caminar uns quants quilòmetres, el cavall es va parar davant d'una casa, va sortir un senyor i li va dir el Milton Erickson, diu, com sabia vostè que el cavall era meu? Diu, jo no ho sabia, però el cavall sí que ho sabia. És a dir, això és l'inconscient. És a dir,
Por ejemplo, algunas vegades anem de viatge, ens anem a una ciutat que no coneixem, ens perdem i de manera intuitiva trobem el camí. Això seria l'inconscient. Aleshores, també es diu que l'inconscient seria com una formiga, que la part de l'hemisferi cerebral esquerra de l'inconscient seria com una formiga que és capaç de veure tots els detalls del bosc, però no és capaç de veure tots els arbres del bosc, però és capaç de veure el bosc en la seva globalitat. I, en canvi, l'hemisferi cerebral dret seria com una àguila que del bosc és capaç de veure tot el bosc, però no és capaç de distingir els detalls dels arbres. Aleshores, us llegiré un conte que parla del conscient i l'inconscient perquè us feu una miqueta una idea. Perdona que interrompi. Sí. Els contes s'explicaràs, són per adults o són per tot el públic, diguéssim? A veure, farem un conte a contes al final, que com que no sabia si el públic seria per nens o per adults, doncs han fet uns contes que tant els poden entendre els nens com els adults. Aleshores, els contes que jo ara llegiré són més aviat contes per adults, jo penso. És a dir, si un pare els explica als seus fills, doncs, és a dir, es pot explicar, però perquè el nen el llegeixi no. És a dir, en principi estan pensats contes per adults. Aquest estiu, el consciente y el inconsciente. El consciente y el subconsciente eran dos vecinos que vivían desde que nacieron en el mismo edificio, pero no se conocían. Sin embargo, ambos habían oído hablar el uno del otro a través de un vecino, el preconsciente. El consciente habitaba en el sobreático, donde había una gran terraza, aunque las vistas no eran muy buenas y no le permitían ver toda la realidad. El consciente trabajaba de operario en la cadena de producción de una gran empresa que fabricaba pensamientos y los procesaba las 24 horas del día. El subconsciente residía en el sótano del inmueble, en un amplio espacio sin luz, y trabajaba de sol a sol, de encofrador, en una fábrica de sueños y deseos que pertenecía a una multinacional llamada Conciencia Colectiva. Un buen día, el subconsciente entró en su casa, cogió el ascensor y subió al sobreático para hablar con el consciente. El consciente acababa de llegar de trabajar y tomó otro ascensor para ir a su hogar. Al llegar al sobreático, el subconsciente empujó la puerta del ascensor para abrirlo y vio que no podía salir. Por un momento, a pesar de haberse pasado toda su vida reprimido a expensas del consciente, sintió claustrofobia y llamó de inmediato al botón de emergencia. El consciente, que estaba pendiente de todo lo que pasaba en el edificio, miró por el cristal opaco y vertical del ascensor y vio al subconsciente. Tuvo deseos de dejarlo allí encerrado, pero como presidente de la comunidad se vio una obligación de abrirle la puerta con una llave reservada para este uso. Al encontrarse personalmente, el subconsciente exclamó: «Por fin nos vemos cara a cara. Te has pasado toda tu vida ignorándome y de allí surgieron todos tus problemas existenciales. Ya es hora de que te quite la venda de los ojos para que puedas ver la inmensidad del todo. No olvides que tú eres cientos de miles de veces más lento que yo. Mientras yo proceso 4 billones de unidades de información, tú solo eres capaz de generar 2000 unidades. Tú y yo somos uno y juntos formamos parte de la conciencia colectiva». El consciente, que le estaba escuchando atentamente, se dio cuenta de que se había pasado toda su vida yendo a su bola y que el subconsciente tenía razón. Entonces, le dio la mano y le dijo con complicidad: «¿Por qué no te instalas en mi casa? Tengo una preciosa terraza con unas vistas magníficas y juntos divisaremos un horizonte infinito». Això és una miqueta per explicar, doncs, la separació entre el conscient i l'inconscient, i per veure que en realitat, és a dir, que el conscient és la part racional i l'inconscient és la part irracional, la part de la intuïció, la part de les emocions, que socialment, quan som nens, fomentem, és a dir, vivim des de la part de les emocions. Aleshores, a mesura que ens anem fent grans, a través del procés de socialització, el que fem és anar amagant o anar ofegant una miqueta la part de les emocions i fomentar més la part racional, la part de l'hemisferi cerebral esquerre. Aleshores, els contes
tenen la capacitat de despertar aquest nen interior, aquesta part emotiva, perquè el que fan és, en realitat, parlen el nen interior i parlen el d'això és el llenguatge. És un llenguatge que va directament a les emocions. Vull dir, per això són efectius. I els contes també han servit com a mapes emocionals perquè tant els nens com els adults puguin tenir un referent sobre on projectar-se, com resoldre els seus problemes, les seves pors. Perquè, per exemple, els contes el que fan és donen informació sobre problemes i la solució, com solucionar aquests problemes, però, és a dir, no d'una manera impositiva. És a dir, que, per exemple, un psicoterapeuta o un psicòleg pot donar un consell o una guia a un pacient, però normalment sempre es farà des de la part adulta o des de la part normativa, però no des de la part emotiva. En canvi, els contes tenen la capacitat de que és el pacient o el lector que llegeix els contes i ell mateix troba la solució als problemes. I com que els temes dels quals parlen els contes són temes universals, és a dir, són temes on reflecteixen qualsevol problemàtica i tothom s'hi pot veure reflectit, i aleshores és una manera, és a dir, de tenir un feedback amb la realitat. Us llegiré un altre conte, que a mi em sembla molt d'això, que té molt de pes, perquè parla sobre l'autoestima. És a dir, parla sobre de quina manera els pensaments negatius que tenim integrats en el nostre interior, fruit de la nostra educació, moltes vegades són pensaments negatius que ens han transmet els avis, les àvies, els pares, i que el que fan és a dir que les inseguretats dels nostres pares, dels nostres progenitors o dels nostres cuidadors, ens els transmeten a nosaltres, i aleshores tenim aquesta veu interna que diu això no ho fas bé, que ens censura. Aleshores, dic, com això fa que ens treguin autoestima. Llavors, aquest conte és una manera de fer conscient doncs, aquests pensaments negatius que se'ns venen imposats de l'educació i com d'això és com ser conscients i com deslliurar-nos d'aquests pensaments negatius. Es diu, els pensaments que es transformaven en monstres. Leo era un nen ple d'alegria i imaginació. Sempre creava històries fantàstiques que divertien a tot aquell que les escoltava. Eren històries fascinants sobre el poder de la ment i com els pensaments podien transformar la vida de les persones. La seva mare sempre el renyava dient-li: Leo, els teus pensaments et tornaran boig. Això són només fantasies que no serveixen per a res. Leo va anar creixent amb la seva ment poblada de fantasies, juntament amb el record sempre present de la seva mare, que li reprimia la seva manera de ser i de veure el món. Un bon dia, Leo es va despertar i es va trobar que tots els seus pensaments s'havien transformat en monstres, amb dents afilades que li enviaven missatges negatius i li feien menjar-se el tarro. Leo va anar alimentant dia rere dia tots i cada un d'aquells monstres que vivien al seu cap i que eren només producte de la seva imaginació. Van anar creixent i creixent. Cada vegada hi havia més monstres al seu cap que li enviaven missatges negatius i li deien: Leo, ets un inútil, un ximple que no toca de peus a terra, un boig somiador. Tots aquests monstres li treien autoestima i el poder de la seva ment de nen, que sempre li deia que podia canviar la seva vida per ser feliç. Cansat d'haver de conviure sempre amb aquests monstres, un bon dia Leo va decidir anar a visitar un mag perquè li donés un verí per matar tots aquells monstres. El mag li va dir: fill meu, la millor manera d'eliminar els teus monstres és la indiferència. Si deixes de parlar-los i d'alimentar les seves neures, moriran a poc a poc. Aquests monstres no són reals. Són miratges de les pors de la teva mare projectades en tu i de la teva àvia projectades en ella. Leo va fer cas dels consells del mag i va deixar d'alimentar-los. Cada dia se sentia més lliure, desvinculat d'aquells pensaments transformats en monstres. Amb el temps, Leo va ser capaç de crear, de nou, aquelles meravelloses històries que enamoraven a tothom quan era nen. Va recuperar el seu poder i autonomia personal i va ensenyar a la gent a ser més feliç. No oblidis mai que els pensaments i els monstres només viuen al teu cap si tu els hi dones el poder de viure-hi. En relació amb aquest conte,
Us volia transmetre unes anècdotes que em sembla que tenen molt de pes, que parlen sobre personatges històrics que han avançat en el llarg de la història i que havien rebut aquests pensaments negatius per part de professors o per part dels seus pares, però ells, com que creien fermament amb el que volien fer, doncs no van fer cas d'aquests pensaments i gràcies a això van progressar. Un d'ells era Fred Astaire. Fred Astaire es veu que quan era jove es va presentar en un càsting per ballar i el director de les proves del càsting li va dir que no sabia ballar i aleshores el va enviar a casa. Després, un altre exemple també és Albert Einstein. Es veu que no va començar a parlar fins als que no tenia 4 anys i a llegir fins als que no tenia 7 anys. Es veu que al col·legi les professores li deien que era un nen que estava sempre pensant en les musaranyes i que era un nen com molt arrelentit i que no s'adaptava. Després també un altre exemple és el Walt Disney, que el Walt Disney va treballar en un diari i es veu que el van despedir perquè deia que no tenia bones idees. I després doncs, el que va fer doncs, era molt, molt imaginatiu i molt divertit. Després el Charles Darwin, ell va començar la carrera de medicina, que la va abandonar, i, bueno, i es veu que es passava, era jove, i es passava tota la vida fent experiments amb rates, i el seu pare li deia, diu, és que ets un boig somiador, diu, només estàs fent experiments amb rates, diu, això no et portarà enlloc. I Charles Darwin doncs, va descobrir moltes teories gràcies a que deixés acabar estar fent experiments amb les rates. No? Vull dir que després també, per exemple, el Richard Bach, que és un escriptor que va escriure Juan Salvador Gaviota, doncs va presentar el seu llibre en 18 editorials i totes dels Estats Units i totes li van dir que no, fins que al final una editorial va apostar per ell i en un sol any s'havien venut més de 7.000 exemplars de llibres. Vull dir, el que us vull dir amb això és de quina manera l'educació ens pot influir de manera positiva o negativa i de quina manera també la nostra consciència ens ha de fer donar-nos compte dels missatges negatius, és a dir, que no són nostres, sinó que formen part de l'educació i que si no els superem no ens permeten créixer, no ens permeten avançar. Aleshores, els contes també serveixen per això, per reflexionar i per donar-nos compte de les nostres limitacions, de les nostres pors, i a partir d'aquí, doncs, com si diguéssim, alliberar aquesta part de l'inconscient, que és una part també d'una saviesa, que jo dic una saviesa interna, una saviesa universal que no sabem que la tenim i la tenim. Aleshores, els contes ens permeten doncs, connectar-nos amb aquesta saviesa i amb aquesta part emocional i fer conscients els nostres problemes, els nostres pors i ser més lliures, en definitiva, i ser més feliços. Per això els contes, jo sempre dic que els contes ens ajuden a viure millor. Un altre conte, aquest amb un caire una miqueta més humorístic, que us volia llegir, es diu La subhasta dels somnis. Hi havia una vegada un poble on els seus habitants sempre estaven tristos i afligits. L'alcalde, preocupat, sense saber com podia posar fi a la desgràcia d'aquells homes, va decidir organitzar una subhasta de somnis per retornar la màgia i la il·lusió a la vida dels seus vilatans. Va arribar el dia tan esperat i la sala de subhastes es va omplir de gom a gom d'una manera espectacular. La gent estava ansiosa per tenir cada un el seu somni i cridava i s'empenyien els uns als altres per obrir-se pas i avançar cap a les primeres files. L'alcalde va demanar silenci i tot seguit va obrir la caixa dels somnis per treure el primer i va dir: "Es tracta d'un somni de grandesa. El preu de sortida és de 100 euros. Hi ha algú interessat?" Ningú s'atrevia a aixecar la mà per no posar-se en evidència i ser jutjat pels altres. Però en el fons era un somni molt desitjat per la gran majoria. Tot d'una, a la llunyania, un home jove, amb bigoti afilat i aspecte extravagant, va alçar la mà amb gran interès i va exclamar: "Me'l quedo", l'alcalde va afirmar. "A la d'una, a la de dos, a la de tres, algú aposta més?" Ningú va contestar i l'alcalde va replicar: "Senyor, el somni és seu. Digueu-me quin és el seu nom, si us plau." Aquell jove va respondre: "Em dic Salvador, Salvador Dalí, i seré el millor pintor de la història." L'alcalde va proseguir amb la subhasta i va agafar un nou somni i va expressar:
Es tracta d'un somni eròtic. El preu de partida és de 60 euros. Qui el desitja? En aquell moment, tots els assistents es van posar vermells de vergonya i només un d'ells es va atrevir a aixecar la mà. Era un jove amb aire introvertit que s'amagava darrere unes ulleres negres i rodones. L'alcalde li va preguntar, com es diu, jove? Ell va contestar, em dic Sigmund Freud i dedicaré la meva vida a la interpretació dels somnis eròtics. L'alcalde va continuar amb la subhasta i va treure de la caixa un altre somni i va afegir, aquesta vegada es tracta d'un somni de princesa. El preu de partida és de 40 euros. Llavors, una noia humil es va posar dreta i va cridar amb veu dolça. El vull per mi, senyor, sóc la Ventafocs i desitjo casar-me amb un príncep. L'alcalde va obrir la caixa i va treure un somni més dient, és un somni premonitori, per tan sols 20 euros. Algú el vol? Llavors, una pitonissa va aixecar el dit i va manifestar, aquí és somni impercant, només jo puc adivinar el futur. L'alcalde va anar subhastant a poc la resta dels somnis i en acabar la subhasta, un nen es va apropar tímidament a l'alcalde i li va suplicar, disculpi senyor, disculpi, em puc quedar amb la caixa? L'alcalde sorprès va respondre, em sap greu no haver pogut donar-te cap somni, els nens necessiten somiar, com et dius? El nen va contestar amb un somriure, em dic el petit príncep i en aquesta caixa està el meu xai. I va afegir, senyor, senyor, només la imaginació pot retornar els seus somnis al món dels adults. Abans el Jean-Claude us ha parlat una miqueta de les relacions de parella, de la violència de gènere. Aquest conte parla de la gelosia entre la parella portada a les màximes conseqüències. Es diu La jaula de los celos. Érase una vez un hombre dominado por sus celos de un modo tan enfermizo que un buen día, desesperado, sin saber ya qué hacer, cogió la jaula donde se encontraba su loro y después de liberarlo decidió encerrar allí a su mujer. Pasaban los días y cada vez que se acercaba a la jaula a traerle su comida, le susurraba palabras de amor. Era tal el delirio del pobre hombre que llegó incluso a instalar una pequeña webcam en la jaula para poder tener controlada a su mujer cada vez que salía para ir a trabajar. Aquella mujer, que era vital y alegre, empezó a deprimirse de aburrimiento y su carácter, que siempre había sido discreto y equilibrado, fue cambiando adoptando actitudes caricaturescas. Una mañana, desde el ordenador de su despacho, aquel hombre pudo ver con sus propios ojos que su mujer se había pintado como un loro, utilizando el tinte de algunos alimentos que él había cocinado con sumo cariño. Al verla acicalarse, a pesar de tenerla aún entre rejas, empezó a fantasmear sobre la posibilidad que ella hubiera pensado escapar e ir a la conquista de otro hombre. Aquel día dio fiesta a todos sus empleados con el pretexto que tenía que ir al dentista y cerró su oficina para así poder marchar a tiempo a su casa. Al llegar a su hogar, su mujer seguía en la jaula. Se acercó a ella y le dijo con voz dulce, «Hola, mi amor, ¿estás bien?». La mujer le miró a los ojos con ironía y respondió, «Cariño, ahora soy un pájaro sin alas, pero mi pasión por ti se está muriendo de frío y tú sigues siendo prisionero de tus propios celos». Entonces, aquel hombre abrió la jaula y le dio alas a su mujer, y mientras los celos salían por la puerta, el amor entraba por la ventana. Aquest conte també és una miqueta surrealista, és amb humor, però també està de moda. Es diu Vivir en les nubes. Con la crisis económica mundial, Noé perdió su trabajo y no pudo pagar su hipoteca, así que el banco se quedó en su casa. Noé estaba desesperado porque tenía que hacer frente a sus responsabilidades familiares con su mujer y sus hijos. Después de pensar y pensar sobre el modo de encontrar un lugar donde poder vivir, decidió ir a vivir a las nubes.
preparó su equipaje, convenció a su familia y se fueron a vivir allí. Se puso las pilas y al final, después de enviar muchos currículums, encontró un trabajo de supervisor de nubes, con contrato indefinido, avión de empresa, dietas incluidas y un plus de peligrosidad. Se pasaba el día contando nubes y coordinando su trabajo sentado en una hamaca de color azul turquesa, mirando el cielo. Durante el invierno tenía mucho más trabajo que el resto del año, ya que las nubes invernales no se detenían ni un momento a reposar. Una cosa que Noé no llevaba muy bien es que en las nubes estaba prohibido beber alcohol porque de por sí uno ya iba pisando algodones. A pesar de que alguien pudiera pensar que Noé vivía del aire, trabajar de supervisor de nubes era un arduo trabajo. Además, Noé tuvo que superar el miedo a las alturas y el vértigo para poder adaptarse bien allí, con lo cual desarrolló su espíritu de supervivencia y autosuperación. Lo malo de vivir en las nubes era que muchos días las nubes cambiaban de forma, se condensaban y se transformaban en lluvias torrenciales. Noé quiso dejar un futuro mejor para sus hijos, así que fue ahorrando dinero y con el tiempo pudo comprar una nube de color rosa gobernada por políticos honrados en donde no faltaba trabajo y donde las monarquías no existían. Vivir en las nubes puede ser una buena oportunidad para cambiar de aires y cultivar la imaginación. Un día, el hijo de Noé le preguntó a su padre: «Papá, ¿por qué nos fuimos a vivir a las nubes?». Y Noé le contestó: «Hijo mío, porque vivíamos en un mundo en el que nadie tocaba de pies en el suelo». ¿Conta? Es diu el sí i el no. Un buen día se encontraron en una cafetería el sí y el no. De repente se acercó un camarero a la mesa del no y dijo: «Perdone, señor, hace rato que le veo sentado aquí y nadie le ha servido. ¿Quiere tomar algo?». El no le miró cabizbajo con cara de pesimista y exclamó rotundamente molesto: «Es la sexta vez que le digo que no deseo tomar nada». El camarero extrañado se fue y pasó por delante de la mesa del sí, donde había el resto de diferentes bebidas y tapas que había consumido, y le preguntó: «Disculpe, señor, ¿va a tomar algo más?». El sí, con cara de satisfacción y con voz alegre, afirmó: «Sí, claro, tráigame un Malibú con piñas, un Malibú con piña y unas bravas, por favor». El no, que se encontraba sentado y taciturno en la mesa de al lado, al ver la reacción del sí, le dijo: «Eres patético, hermano. ¿Piensas que la gente te va a querer más por ser complaciente y decirle siempre que sí? Eres un hipócrita, porque muchas veces seguro que quieres ser como yo, pero tu niño adaptado, carente de autoestima, te hace decir sí. ¿Quién va a creerte y respetarte con tu actitud diplomática?». El sí, que siempre estaba aparentemente feliz, se vio desnudo y vulnerable ante el no y respondió: «Querido hermano, cuánta razón tienes. Yo pensaba que de niños mamá nos trataba por igual a los dos y ahora entiendo tu orgullo. Siempre decías no cuando muchas veces querías ser como yo. Tu hipocresía es igual a la mía. Yo siempre fui un niño adaptado y tú un niño rebelde, pero ninguno de los dos hemos sabido ser niños libres». A partir de aquel encuentro, el sí y el no se convirtieron en los dos buenos hermanos y amigos que nunca habían podido ser, y supieron aprender el uno del otro. Siempre que alguien te diga un sí o un no, no olvides el lazo que les une: la falta de autoestima. Bueno, us dono les gràcies a la Noelia en especial per invitar-me aquí a les festes de Duesaigües i a tots vosaltres per acompanyar-me en aquesta vetllada, i espero que disfruteu molt de les festes de Duesaigües i en alguna altra ocasió potser ens tornem a veure. Jo estic aquí a la Lleixà i som veïns. Dono les gràcies al Jean-Claude, a la Magalí i al Gabriel també per la seva col·laboració. Gràcies.